Doncs l'esperit del projecte Exploradores de Ciència, que consta d'un blog i 4 llibres, 2 en valencià i 2 en castellà, 2 per a primària i 2 per a secundària i batxillerat i FP, és sobretot l'oferir referents dones científiques actuals. I la idea és mostrar referents per a les xiquetes que tenen una vocació científica, que comencen a interessar-se per alguns camps de la ciència i que no tenen dones actuals en les que fixar-se o que els servisquen de model. Hem elaborat 2 models de llibre, un per a xiquetes de 10 a 14 anys i un altre per a xiquetes de 14 a 18. Exploradores és per a les xiquetes més xicotetes perquè n'hi ha fotos de les investigadores de quan eren menudes, contraposades amb les fotos ara de majors. A banda estan escrits en primera persona i els expliquen anècdotes personals, tenen icones a més molt divertides. I l'altre és més per a un format de xiquetes més de 14 a 18 anys, que és més en forma de xarxa social, que a banda està escrita en tercera persona i un llenguatge un poc més periodístic, i al final estan els comptes personals de les xarxes socials i dels blogs de les investigadores, i les xiquetes poden contactar amb elles. Y desde la Diputación vamos a facilitar sobre todo su distribución a todos los ayuntamientos de la provincia de Valencia, y vamos a intentar que todos los colegios, sobre todo de primaria, puedan contar con ejemplares y sobre este gran trabajo que se ha hecho para difundir y sensibilizar y conocer a mujeres científicas, ya que mañana es el Día Internacional de la Mujer y de la Niña en la Ciencia. Queremos sobre todo agradecer a CICON, que es la asociación donde surge esta iniciativa y este proyecto, que gracias a este proyecto tan ilusionante se ha podido llevar a cabo y bueno, pues lo tenemos aquí en nuestras manos.